Bon dia, nois! Bon dia! Avui estem al 380 després de Crist, a Alexandria. Egipte! I anem a buscar a Hipàtia, una de les filòsofes més importants del moment. Está ahí. Hipatia, la letra que está ahí. ¿Cómo? Hipàtia. Una entrevista. Hola, qui sou vosaltres? Nosaltres som uns entrevistadors i t'hem buscat per fer-te unes preguntes. ¿T'importaria? Sí, clar, vull fer el que vosaltres vulgueu, sí. Moltes gràcies. Per començar aquesta entrevista, ens volíem que fessis una breu explicació de qui és Hipàtia. Em dic Hipatia, tinc 20 anys i vaig néixer l'any 360 i el meu pare és Teó, el director de la Biblioteca d'Alexandria a Egipte. M'agraden molt les matemàtiques, gràcies al meu pare, m'agrada l'astronomia, soc molt deportiva i soc molt competitiva. I ens podries parlar una mica de la teva infància? Sí, quan era petita la meva mare va morir i ens van quedar solets el meu pare i jo. El meu pare, Teó, el senyor Teó, és l'actual director d'Alexandria. Llavors, quan era petita també m'agradava molt jugar a la pilota i soc molt bona noia. Què estàs estudiant o què penses estudiar? Estic estudiant i penso dedicar la meva vida a la filosofia, a les matemàtiques i a l'astronomia, perquè el meu pare era una persona que li agradava molt les matemàtiques, llavors a mi també. I com veus la situació actual? La situació actual és un desastre. No té mena cap de sentit que els jueus, els cristians i els pagans estan en lluita. Jo crec que tothom tenim que ser iguals i no té mena cap de sentit. No m'agrada aquesta violència. Quin és el teu lloc preferit? Parla'ns d'ell una mica. El meu lloc preferit, sin duda alguna, és la Biblioteca d'Alexandria. Ahí és on aprenc tot el coneixement que hi ha fins ara aquí a Alexandria i que hi ha a tot el món. És una cosa molt meravellosa quan vaig a llegir ahí. I quins han sigut els teus descobriments més importants? Un dels meus descobriments que és molt meravellós és el decímetre. Puc calcular la massa i el seu volum de la massa. Sí, puc calcular la massa i el seu volum sense la necessitat de moltes coses. Com és la teva relació familiar? La meva relació familiar. La meva mare, com vas dir, va morir quan era petita i el meu pare sempre va tenir una molt bona relació amb ell. Ell sempre em va ajudar amb els meus estudis i jo sé tot el que sé gràcies a ell. I em va negar que em comprometessi perquè siguessi estudiant. I què ens podries comentar respecte a la Biblioteca d'Alexandria? És el coneixement que hi ha fins ara i jo crec que totes les persones que estem en aquest món tenim que tenir la iniciativa d'anar a aprendre a la biblioteca. Sí, per suposat, sí. Ens podries explicar la teoria heliocèntrica? Molt bé, la teoria heliocèntrica és un model astronòmic on es basa que els planetes giren al voltant del Sol. I guess you wonder where I've been. I searched to find the love within.